Doncs comencem. M'hauré de moure una mica així per veure-us a tots, però al final això no depèn de mi, per tant, tampoc passa gaire res. Benvingudes i benvinguts a la taula. El que compartirem aquí al llarg d'aquesta horeta i quart que duri l'esdeveniment, és una cosa que hem anat desenvolupant en aquesta darrera temporada, en els darrers mesos aquí al Teatre Lliure, i que ara apadrinem d'alguna manera des de Coincidències amb el suport d'aquesta casa. Es tracta d'una iniciativa vinculada amb la European Creative Rooftop Network, que és un projecte que venim desenvolupant de 9 ciutats europees que es pensen a elles mateixes des dels terrats. I avui, de fet, venim a fer una mica això, a pensar-nos una mica des dels terrats i veure fins a on arribem. Per part de Barcelona, en aquesta associació, la integrem la gent de Coincidències, que són els que hem creat i desenvolupem el Festival d'Arts Escèniques als Terrats, Terrats en Cultura. Així doncs, benvingudes a la taula. Dependrà de vosaltres que aquesta experiència surti d'una manera, surti d'una altra, vagi cap a un lloc o vagi cap a un altre. M'agrada molt aquesta cosa dels tutum. Jo soc l'Isaías Fanlo, em presento. La meva tasca aquí és la de ser el vostre amfitrió. Què vol dir amfitrió? Amfitrió vol dir que en representació d'aquesta casa i també de Coincidències us dono la benvinguda i us convido a partir d'ara a participar, a seure en aquesta taula. El que no seré és un moderador. És a dir, la taula en principi no ha de necessitar un moderador, ha de fluir tota sola. Les úniques possibilitats d'intervenció que jo tindré són en cas que hi hagi una persona que ocupi massa temps d'intervenció, per dir-li, cedim una mica la paraula, o en cas que hi hagi algun conflicte, que procurem que no n'hi hagi, però faria en aquest cas de moderador, d'intentar solucionar-ho de manera pacífica. També prendré notes en aquest ordinador, que podeu veure en aquestes pantalles que tinc aquí al darrere. Les notes us serviran per no perdre el fil, si és que no el voleu perdre. Si el voleu perdre, perdeu el fil i marxeu cap on vulgueu. I també puc fer alguna pregunta, puc subratllar algunes de les preguntes de partida, posar alguna intervenció que s'hagi fet a la taula, etc. Us poden servir de guia o no, com vosaltres vulgueu. Per tant, si us ve de gust, podeu començar a ocupar seients a la taula, però abans us he de donar una mica unes instruccions d'ús, unes instruccions d'ús perquè entenguem com funciona això. Què és la taula? La taula és un debat en clau de performance que és alternatiu a la conferència tradicional. Aquí no hi ha distinció entre experts, com veieu no n'hi ha, i públic general. Tothom que vulgui, siguis qui siguis o facis el que facis, tens dret a seure a la taula i a dir la teva. La premissa és doble i és bastant senzilla. Tothom té una història o una anècdota que mereix ser explicada. I tothom té una opinió que mereix ser compartida. Hi haurà un eix, que és en aquest cas els terrats, des del punt de vista de la memòria, i unes preguntes de partida que llegirem just abans d'iniciar la sessió, però aquest només és el punt de partida. La idea és que la taula després flueixi tota sola i que vagi i que viatgi a través de les paraules. Podem començar parlant dels usos dels terrats i acabar parlant de la vacunació o d'Operació Triunfo, vull dir que com vulgueu. Per parlar, què hem de fer? No podeu parlar des d'on sou, heu d'ocupar un seient a la taula. Veieu que en tenim 8, d'acord? Pots seure, qualsevol de vosaltres hi pot seure i s'hi pot quedar tant de temps com vulgui. Què passa si tots els seients estan ocupats? Si tots els seients estan ocupats, podem igualment demanar un lloc a taula. La manera és aixecar-nos i anar amb alguna persona que potser hagi estat molta estona sense intervenir i demanar-li, posar-nos al costat i amb un copet a nosaltres, no amb ell, demanar-li si ens pot cedir aquest lloc o amb discreció. D'acord? Podem seure a taula tants cops com vulguem. Per tant, si marxeu, podeu tornar a venir si us sentiu interpel·lats pel que s'està dient, com vosaltres creieu. I podem intervenir tants cops com vulguem també.
L'únic que sí que us demanaré és que ningú no absorbeixi el temps d'intervenció de manera absoluta. És a dir, si algú vol parlar, dir alguna cosa, cap problema, però no estiguem 10 minuts parlant. Intentem limitar-nos a 1 minut i mig, 2 minuts. Una cosa molt important. No patiu gens si hi ha silencis. Vivim en un moment en el que sembla que ho haguem d'omplir tot amb paraules, on els silencis ens fan por, ens intimiden. Doncs bé, jo vull pensar una mica en termes del que feia, per exemple, el filòsof Ludwig Wittgenstein a les seves classes a la Universitat de Cambridge, que és que de vegades es quedava callat a classe durant mitja hora, 40 minuts, i era una manera d'incomodar els alumnes, però també de dir-los que no és necessari estar parlant tot el temps. És important de vegades quedar-nos callats, pensar i després actuar. Per tant, si es produeixen silencis, que pot ser, no tinguem por. En aquesta casa no tenim por del silenci, sinó que els hi donem la benvinguda i els abracem si és que arriben. Important, estic dient això en català, però la llengua vehicular de la taula serà la vostra. Per tant, si hi ha algú que s'estima més expressar-se en castellà, que s'expressi en castellà. I també, si algú vol expressar-se en anglès, per mi no hi ha cap problema. Igualment, ara us explico. In this regard, I would like to welcome to the participants of the Lliures Directors Lab, and I want to invite you, in case you feel like it, to participate and to say whatever you feel like saying. You will allow me just a brief moment to translate your words for the audience that don't understand, but please feel welcome to the table as well. El que estic dient és que hi ha una part del públic que ve d'una trobada internacional organitzada pel Lliure. Ells també tenen dret, evidentment, de participar-hi. Si participen, jo em prendré uns segons per traduir alguna de les coses que hagin dit, o potser ho faré a través de la pantalla perquè qui vulgui pugui seguir el fil. La taula s'acabarà d'aquí, o sigui, en una hora i quart. I no cal que arribem a cap conclusió. Novament, vivim en un món on sempre estem a la recerca de respostes, no? Tot ha de tenir una resposta per tot, i tot ha de ser clar i senzill i maniqueu. Doncs no. Aquí no volem respostes, el que sí que volem són preguntes. Volem formular-nos preguntes que ens interpel·lin, preguntes que ens facin sortir d'aquí amb alguna llavor plantada i que potser ens acompanyin una estona en el nostre viatge vital i que potser ens facin pensar en qüestions que no havíem pensat fins ara. Per tant, benvingudes les preguntes. Per últim, hi ha una indicació respecte dels temps que estem vivint. La pandèmia, com sabem tots, no s'ha acabat, malauradament, i per tant us demanarem que estiguem amb la mascareta posada. Veieu que hi ha gels hidroalcohòlics, utilitzeu-los, i entre persona i persona, si algú s'aixeca, tenim un acomodador que netejarà la cadira, si no m'equivoco, per garantir també que l'espai sigui salubre. Jo sempre dic que la cultura no és que sigui segura, la cultura és un perill en realitat perquè ens fa pensar, però sí que ha de ser un espai salubre. D'acord? Per tant, apagueu o silencieu els telèfons, recordeu, hi ha una persona que farà fotos i que prendrà imatges, és a dir, que espero que us sentiu còmodes amb això, no hi ha problema. I abans de començar a llegir les preguntes només vull afegir una cosa més. Fa uns dies van assassinar en Samuel Luis, va ser a la Corunya. En Samuel tenia 24 anys i el van matar 13 homes a cops de puny i a puntades mentre li cridaven maricón de mierda. En Samuel no és un cas aïllat. En els darrers dies hi ha hagut agressions LGTBI-fòbiques a Barcelona, a València, a Madrid, a Basauri. És el nostre dia a dia. Ahir vam sortir als carrers i vam sortir per dir que ja n'hi havia prou. I vam sortir també per dir que no ens callarien. Per què dic això? Dius, això no té res a veure amb la taula. Sí que té a veure amb la taula. Penso que per dos motius. El primer és que això es fa dintre d'un context, i aquest context és el context del món que estem vivint. Per tant, incorporem aquest món, incorporem aquest context i pensem-hi també. I el segon és perquè sempre dic que aquest és un viatge a través de la paraula, la taula. I penso que contra la violència i contra el silenci, la paraula potser no soluciona les coses, però és una manera de defensar-nos, és una manera de raonar, és una manera d'intervenir.
hi ha una dita inuit que diu que la paraula és l'única arma que s'esmol amb l'ús. Doncs fem-la servir. El que fem avui, aquí, en aquesta taula, és honorar aquesta necessitat de parlar, de dir les coses, de fer-nos preguntes. I si ho fem, el que estem fent és donar existència i consistència a aquestes preguntes que ens fem. Seure a aquesta taula i parlar, i us convidaré a fer-ho ara, no és un gest buit, és un acte generós per part vostra i un acte valent. Un acte potser petit, però un pas per trobar solucions i formular-nos les preguntes que potser val la pena que ens plantegem. D'acord? Per tant, benvingudes i benvinguts a la taula. A partir d'ara jo llegiré les preguntes i em quedaré callat. La taula serà tota vostra. El punt de partida és aquest. Després ja anirem on anirem. La sessió d'avui va sobre memòria i sobre passat i acabarem mirant al futur també. I les preguntes de partida són: què han suposat els terrats per a nosaltres com a societat? Quins usos se li donaven que avui en dia no se li donen? De quina manera feu servir els terrats? Els feu servir? No els feu servir? Teniu alguna anècdota que hagi passat allà dalt dels terrats? Quines han estat les raons perquè aquests espais, els terrats, hagin caigut en desús? Es poden recuperar els terrats per als veïns o per a la ciutadania? Creieu que són importants els terrats per a la ciutat? I per últim, una pregunta que mira de cara al futur. Com us imagineu la Barcelona o la vostra ciutat d'aquí 10, 15, 20 o fins i tot 50 anys? I ara jo ja callo, que he parlat prou, i la taula és tota vostra. Bé, no sé si se'm sent o no, però gel. Perquè la cultura, això m'ha agradat molt, que la cultura no és segura, però és salubre. Jo potser intentaria repreguntar-me quins usos se li donaven als terrats que avui en dia no se li donen. Jo potser sóc aquella generació que penso que potser molts de nosaltres també, que realment no li hem sabut trobar l'ús que les generacions anteriors. Jo recordo això, la generació dels meus pares que ja han fet vida als terrats, que era un lloc realment, vull dir que ara avui en dia la gent estén la roba en una sisi, o sigui, els meus pares una sisi no l'han tingut mai a la vida, o sigui, s'anava dalt al terrat i s'estenia la roba dalt i conversaves amb les veïnes, t'hi trobaves i tot això jo ja directament ho he viscut a la infància, però jo a la meva edat adulta ja no ho he viscut. De fet, jo quan m'he independitzat m'he trobat llogant un pis i dient-me no pots accedir al terrat. Aquesta ha sigut la primera frase, no? I llavors penso jo que els terrats són importants. Per què són importants? Doncs perquè és l'únic espai d'un edifici on et pots trobar. Si no, tu arribes a casa, obres la porta, tanques i ja està, no? Doncs és el moment on pots compartir espai amb la resta de la gent que conviu en el teu edifici. I potser també obrint el meló es poden recuperar els terrats per als veïns i per la ciutadania, també plantejar-nos que potser aquests terrats, ara que cada cop les ciutats estan més massificades i necessitem espais verds i oberts, doncs potser també poden servir ja no només per buscar aquest espai de comunitat entre els veïns d'un edifici, sinó també com que puguin ser espais compartits amb la resta de la ciutadania. I no sé, tampoc vull acaparar, però si s'anima algú més a parlar. Jo només afegiré l'anècdota. Jo soc part de l'equip de Terrats en Cultura, que fem aquest festival d'arts escèniques als Terrats de Barcelona i de l'Hospitalet, i precisament naixem d'aquesta inquietud, no? de veure uns espais que han caigut en desús i que es poden aprofitar i que no s'estan aprofitant. I aleshores, així comença aquesta aventura d'aquest festival, i l'anècdota que explicaré, que com a equip és d'aquelles coses que dius, vale, ho fem perquè passin aquestes coses. Doncs una comunitat de veïns on ningú utilitzava el terrat. Estava totalment caigut en desús.
però no perquè no poguessin accedir-hi, doncs perquè ja imagino que s'entra en una dinàmica que ni et planteges a Nadal. Vam fer un terrats en cultura, va acabar l'espectacle i al cap d'unes setmanes ens va contactar una de les veïnes i ens va dir: sabeu què? Des de que veu venir, cada divendres pugem uns quants veïns i anem i fem una cervesa a dalt i passem una estona junts. Vale, és això, no? Han de passar aquestes coses. Que potser nosaltres el nostre projecte és una cosa efímera d'un dia, però hi ha moments, no, com en aquest cas, que va deixar una llavor i van passar coses. I res més. Hello. I'm sorry, I'm going to speak in English. I don't really understand, I don't speak Catalan, but I can understand it from my Spanish. But I think that we have a really interesting community here today from people from all over the world. And I think this is an interesting conversation that maybe they would be able to share some knowledge and different perspectives on. So I wanted to just take the microphone for a little bit to tell them what has happened so far. Because I keep looking at them and they look very lost. Ella està dient que aquí hi ha una comunitat de persones interessants i que poden compartir una part del coneixement que han estat desenvolupant aquest dia. És una comunitat internacional. So we're talking about rooftops. The questions I see that are being translated little by little, but they're all questions about life on rooftops and what they mean in your city, and what purpose have they served or stopped to serve, and how do you imagine your city in the future. So rooftops, but also city life, community, topics that have to do with that. And this lady was talking about how the generation before them, before hers, really used rooftops way more than the generations that have come afterwards, and it was a place for them to meet. And I'm going to leave the microphone right now, but I am really curious to hear about other people's experiences of rooftops, because I feel like maybe this is something that is very Spanish, because we have really nice weather. So, you know, I remember my grandmother had a rooftop, and we used to hand the clothes, which is something that really reminds me of home, and like being little and playing around and the sun. And she used to say things like, you have to always hang your clothes in the sun, in the rooftop, because then it will smell like sun. And I really miss my grandmother, so that's something I really remember of her. But I would really like to hear about, I don't know, how are rooftops in Bulgaria, or how are rooftops in London, or how are rooftops in Saudi Arabia. So I welcome you guys to also participate. Tradueixo molt ràpid. El primer que ha fet ella ha sigut resumir una mica quines són les preguntes i què és el que havia dit la companya per la gent que no entén el català. He dit que ella tenia molta curiositat per saber, per conèixer les anècdotes de la gent que hagi viscut a dalt dels terrats o que hagi tingut alguna anècdota a dalt dels terrats. I també deia que ella recordava de petita que que pujava al terrat amb la seva àvia a estendre la roba i a jugar, i que la seva àvia li deia: has de penjar la roba al terrat perquè així farà olor de sol. És molt bonic. I que es trobava a faltar la seva àvia, que per tant també tenia ganes de saber com es veien els terrats a Barcelona, però també a Bulgària i a l'Aràbia Saudita, als diversos llocs on es fa aquest Director's Lab. No, ponte más cerca del micro. Hola, hola. Sí. No sé en qué idioma hablar. ¿En el tuyo? ¿Entendéis inglés la gente o...? Porque ellos no entienden... You don't understand Spanish. Castellano is okay? I can speak English or Spanish. Catalan a little bit, but... My name is Adela. ¿Español? ¿Hablo? Ok. Castellano. Mi nombre es Adela. Tengo un proyecto que se llama Huertos in the Sky, que es transformar los terrats de Barcelona en huertos urbanos. Y la pregunta de antes la verdad es que a mí me llamó la atención cuando vine a Barcelona, porque el 67% de los terrats son planos. Y eso no es muy común. O sea, yo soy de Valladolid, León, y ahí la verdad es que no hay... Habrá algún terrat, alguno que se le fue la olla al arquitecto o algo así,
pero la mayoría no lo son, con lo cual creo que es una situación privilegiada de Barcelona. No sé en el resto de Europa si ese es el mismo caso, pero perdona porque no sabía que el formato era este, es muy interesante. Y pensé, mi pregunta era si alguien sabe cómo se usaban antes, porque yo venía intentando entender, yo he visto fotos, ha habido alguna exposición de los terrats en Barcelona en el pasado, ¿no? Donde veías gallinas por ahí pululando, la gente tendía la ropa, había para lavar la ropa, había a veces el portero de la casa de la finca vivía arriba, o sea, tenía una habitacioncilla para vivir, porque era la parte de la casa que menos se consideraba como se daba valor, ¿no? Y bueno, mi pregunta es esa, si alguien sabe realmente, porque somos todos muy jóvenes aquí, creo. No sé si alguien tiene más información sobre cómo se usaban antes, además de las fotos que yo he visto. Bueno, sí, la verbena de San Juan, que todos los vecinos se juntaban para comer coca de San Juan, para ver los fuegos artificiales en las distintas fiestas, para fregar, para lavar la ropa, había algunas gallinas, algunos animales. Yo creo que había algo de plantaciones también, sobre todo en las épocas de las guerras civiles, etcétera, etcétera, que se usaban, ¿no?, como para fuente de alimentación. Pero no sé, esto es por lo que he visto. No sé si alguien tiene más información. Anybody? Sí. Buenas tardes. I was asking what are Bueno, they used for? quizá por mi edad me toque. Y porque además, pues, me crié en el barrio del Raval. Primero, en Barcelona el clima que tenemos nos permite, igual que en toda la zona del Mediterráneo, porque tenemos pocas nevadas, porque nos permite tener los terrados planos. Los terrados, en principio, sobre todo en las zonas humildes, tenían como fundamental los lavaderos. Había unos lavaderos públicos en los barrios, en las calles, pero normalmente las casas, todos tenían sus lavaderos en los terrados. La gente, como no existían las lavadoras ni todas las mandangas, había unos lavaderos que servían, además, para que los críos disfrutáramos como locos metidos en la pica del agua. Y luego después, una vez hecha la colada, las buenas señoras pues tendían la ropa en el terrado. Pero el terrado no solo tenía eso, también tenía el cuarto de los depósitos del agua. El agua no era como ahora que bueno, se lo cargaron, sino que cada vecino tenía su depósito de agua, que estaban intercomunicados entre sí, y procuraban tener cuidadito para no terminar con el depósito del agua. O sea, tenían que ir cuidando, ¿no?, que el agua no se gastara demasiado. Ahora, con la tecnología, con las lavadoras, con las secadoras, eso se ha hecho innecesario. Entonces la gente ya ha prescindido de los terrados. Pero los terrados tenían otra función. Y era el espacio, sobre todo en las viviendas humildes, el espacio comunitario más frecuentado. Sobre todo en verano, que no nos íbamos de vacaciones, pues si el que tenía la suerte de tener pueblo se iba al pueblo. Pero eso de soñar en viajar al extranjero o irnos a la playa, eso era solamente para ciertas economías, no para todas. Y entonces el terrado servía, cuando estábamos todos los críos de vacaciones, pues para uso y disfrute de todos los niños. En mi escalera, en la calle Tallers, para que os hagáis una idea, éramos 27 niños en edades comprendidas entre los 3 y los 13 años. 27. ¿Dónde nos juntábamos? Pues en casa de la señora Isabel, que era la única que tenía la televisión, y que, por cierto, era una señora que en el mejor de la llamábamos de honra despistada, pero que, bueno, que era la que nos aglutinaba a todos los críos estábamos allí. Y todos los críos nos daba una rebanada de pan y una onza de chocolate y al terrao.
Y en el terrao nos peleábamos, en el terrao jugábamos, en el terrao hacíamos bandas y era el foco fundamental. Cuando llegaba alguna fiesta, cumpleaños, pues ¿dónde se celebraba? En el terrao. Cuando llegaba San Juan, ya no era para ver los cohetes y los petardos del ayuntamiento, era para tirar nosotros los petardos, que casi siempre terminaban en la calle, porque desde el terrao se tiraban para la calle, ¿no? Entonces la utilidad que se le daba era, ¿cómo os diría? Es que ahora la sociedad nos hemos vuelto tan individualistas que ni siquiera en las placetas los niños juegan. Y si juegan, están completamente controlados. El niño no puede tocar la tierra, el niño no se puede meter la mano en la boca, el niño no puede... Hay una canción del Serrat que lo dice, ¿no? Entonces, allí, pues, bueno, el terrao procuraban que estuviera más o menos limpio. Pero luego después los padres se solían desentender del niño, porque como el niño estaba en el terrao, al niño no le iba a atropellar ningún coche, pues el niño estaba allí suelto y hacía lo que le daba la gana, ¿no? Para nosotros el terrado era la válvula de escape, nos íbamos todos al terrao. Y es lo que quería comentaros del terrao, que yo creo que el terrao ha ido perdiendo la utilidad social precisamente por el individualismo que vamos potenciando, ¿no? Para mí se me hace ahora ilógico y algo casi incomprensible en que en la escalera en la que vivo, pues bueno, a lo mejor sí que tengo un cierto contacto con un 10 o un 20% de los vecinos. Al resto, como mucho, se les saluda por la escalera y punto. Antes éramos una comunidad y no era una comunidad impuesta, era una comunidad aceptada y voluntaria. Cuando alguien llegaba nuevo a una escalera, era todo un acontecimiento. Y enseguida había presentaciones, y enseguida había invitaciones. Y desde luego, el quitarle a nadie la llave del terrao, como ahora hay cuando se alquilan las casas, que te dicen que no, pero el terrao es del ático segunda, ¿eh? Eso jamás habría sido nada que se pudiera aceptar, ¿no? Y perdonar, pero... Gracias, ¿eh? Bueno, yo voy a decir... ¿Me escucháis? ¿No me veis? ¿Ahora sí? ¿Ahora sí? Vale. Bueno, más en relación, pensando en lo que dijo la primera ponente y también escuchando, yo he pensado los usos en los que yo le daba el terrado aquí en Barcelona y he pensado que el terrado, así como otros lugares de la ciudad, no son lugares que en sí mismos no tienen un significado, sino varían según las intenciones de la gente y que también pueden representar en pequeña escala la sociedad en la que estamos. Esto lo voy a ejemplificar con dos anécdotas rápidas. La primera vez que subí al terrado de mi piso fue para ver las Perseidas. Entonces fui con mi abuela, entonces me sentía que estaba en un lugar seguro, estaba en un lugar guay, porque estaba viendo las Perseidas, porque un terrado me servía para poder contemplar de alguna manera, a pesar de la poca visibilidad que te dan las luces de la ciudad, poder ver el cielo. Entonces para mí eso significaba un lugar seguro, un lugar guay en el que estar. Pero también, entonces yo le di ese significado al terrado, un lugar seguro, un lugar de convivencia con mi abuela, vale. Pero en otro momento de mi vida, por diferentes causas, se convirtió en un lugar peligroso, donde pude haber sido acosada sexualmente por un trabajador de esos que te cambian los cables y tal. Entonces ya el terrado en sí mismo cambió su función, cambió
el significado que tenía y dejó de ser un lugar seguro para ser un lugar peligroso. Entonces también pensando en lo que dijo el anfitrión sobre lo de Samuel, que en la ciudad en sí no tiene por qué ser peligrosa o segura, sino varía según la intención que le den las personas que habitan en ella. Entonces eso es lo que quería compartir, de que es la intención lo que mueve a la gente y lo que hace que se cometan los actos o las acciones que tal. Y if I can, I will translate a bit for you because I understand being in a place that you understand. Oh, está bien. Ah, vale. Entonces, o sea, Hago subtítulos en directo. ah, vale. Hi, can you hear me all? Okay. So I'm gonna introduce myself. I don't know if this will matter, but my name is Victoria. I was born in the Philippines, but I was raised here in Spain. By the way, I am the person who will be working with Coincidencias for the European Creative Rooftop Network. So it's really a pleasure here to be here and like have this talk in which I can also learn and like nurture and gather more information about your experiences. So I would like to my contribution to this table would be more related to stories and like experiences, because for instance I would like to pose the question, if do you think that being able to like if the rooftop is could also represent as a space of privilege, because for instance hearing the stories from childhood stories about my grandparents, my parents, there was never a mention of the rooftops, like for because well I need to put it in context. My parents and my grandparents were all from the Philippines. So I think it is not very common in the Philippines to have a rooftop culture. For all their life, they have done everything in floor zero. Like they never use the rooftops. I don't know. Maybe it's because of the disposition of the buildings, the infrastructures that are different from the ones we have here in Europe, in Spain, and more concretely in Barcelona. But me being from a different, and also me being from a different generation from them, who also spend more time not with their screens and more like going inside. I just found it very strange that there was never a mention of social uses that they attributed to the rooftops. So one of the things that I have started to ask myself is, are rooftops also mean? Sorry, I'm gonna rephrase that. Are rooftops in some way also a privilege, a kind of that kind of privilege that we don't think it's a privilege, but somehow it's a privilege? Hola. Bueno, jo explicaré una història una mica més casual. Ho faré en català perquè sí que l'Isaías està aquí traduint. Gràcies, Isaías. Bé, jo pensava que tenia un terrat, no? Perquè tothom més o menys té un terrat, i tota la meva infància vaig créixer pensant que tenia un terrat, però el que no havia pujat mai. Llavors, durant el confinament es va posar com super de moda això d'agafar unes birres, unes cadires, en el terrat, amb els teus amics, bueno, amb els teus amics, o amb els teus companys de pis. Jo vivia amb el meu germà petit i els meus pares. El meu germà petit té 18 anys. I llavors un dia vam dir, vinga, pillem unes birres, unes cadires, anem al terrat. I el meu pare em va dir, Júlia, jo crec que no en tenim de terrat. Llavors el Martí i jo, el meu germà, vam pujar al terrat amb les dues cadires, les birres, i vam descobrir que tenim un terrat d'aproximadament 1 metre per 1 metre, perquè els àtics són dúplex, perquè es van vendre per al doble de pasta. Llavors tenim un terrat comunitari com, bueno, justet.
el que li entra la llum, rotllo de 12 a 12 i 10, apurat, i llavors vam decidir, el meu germà i jo, que cada dia de les 12 a les 12 i 10 entraríem allà a xupar una mica de sol i allò és el nostre terrat. Vull dir que una reflexió monetària, no? Moltes gràcies. Jo, reprenent el fil de la Victòria, crec que sí que els terrats són un privilegi en doble part, també doncs, connectant amb el que ha dit la Júlia, si no m'equivoco. Per una part, són un privilegi com a patrimonial. Nosaltres, per sort, tenim com hem explicat, els terrats són una arquitectura típica de Mediterrània, no només a Europa, sinó a tots els països i cultures mediterrànies que, tot Marroc, Portugal, Itàlia, tots compartim un mateix arqueotip arquitectònic que són els terrats, no? Ens uneixen en aquest aspecte. I això, volent involuntàriament, també ens uneix en històries. Tots compartim un imaginari col·lectiu en quant als usos dels terrats i en què s'hi feien, quins són els seus potencials, gràcies a això que culturalment compartim un fil, no? Per altra banda, crec que això ens deixa en una posició de privilegi, no? Doncs tenim en el nostre cap, tot i que potser no hem experimentat directament amb els terrats, sí que tenim aquesta idea de per què són els terrats i quins usos se li poden donar. Però d'altra banda, dir que òbviament, clarament han quedat en desús tots aquests terrats. Aleshores tenim molt terreny a recuperar i a guanyar una altra vegada. Això ho vull connectar per introduir, jo també formo part de l'equip de coincidències i volia donar la meva visió des del punt de vista del que hem estat vivint a través del projecte europeu, no? Juntament som 9 projectes de 9 ciutats diferents d'Europa, que tots tenim una aproximació diferent en quant als terrats. És curiós com des de Göteborg fins a Barcelona les ciutats contemplen els terrats des d'una perspectiva diferent, no? Potser les cultures mediterrànies, com Faro o Faro és Algarve a Portugal, o Barcelona el contemplem des d'una perspectiva d'aquesta, no? Del que han sigut i com els podem recuperar. I per altra banda, les ciutats nòrdiques els contemplen tenim aquests espais de grans edificis, què fem amb ells? Potser s'han desenvolupat des d'una altra perspectiva, podríem dir més capitalista, més de treure espai per a les comunitats per deixar espais a la producció i a la productivitat. Aleshores, arriba un punt en què tant les cultures mediterrànies que contemplem una miqueta amb enyorança els usos que se li feien als terrats i les cultures nòrdiques que contemplen des d'una perspectiva de ara ens hem quedat sense espais perquè tots són comerços, tots són transports, no hi ha espai per la comunitat o l'espai pel verd i tot això, com podem fer? Aleshores, això a mi em planteja el punt de que estem un punt de partida molt similar, no? Tenim uns espais que estan en desús, perquè ja en el nostre cas perquè ja els teníem i degut a gentrificació s'han abandonat, i per altra banda perquè s'han construït en arquitectura, o sigui, amb arquitectura potser més contemporània, no? De superfícies planes, i ara contemplen aquests espais amb l'objectiu de també conquerir-los i utilitzar-los no només per la producció i la productivitat, sinó també per a l'ús i disfrute de les comunitats. No són tan tancats en aquest aspecte. I llavors sí que són un privilegi. I nosaltres, a més, tenim el privilegi de que comptem amb un know-how d'usos i possibles usos als terrats. I a mi això, clar, aquesta pilota, com
com els terrats són de comunitats privades o comunitats de veïns, recau molt directament en les comunitats. És com es poden interpel·lar les comunitats de veïns en poder recuperar aquest espai, perquè és molt complicat, perquè aquí estem plantejant donar el poder d'organització a una comunitat de veí, que, com han explicat, ja no existeixen com a tal aquestes comunitats, o sigui, existeixen com a format però no com a significat. Aleshores, aquí crec que és el nostre problema, que comptem amb un patrimoni, comptem amb una experiència històrica, però ara quins són els pròxims pas per poder tornar a recuperar aquests espais. Bueno, mirar, hay un problema y es que, primero, todos los bloques de viviendas que tienen los terrados antiguos normalmente son propiedad de, y cuando son propiedad de, hay alguien que quiere sacarle mayor beneficio. Entonces, ¿qué es lo que se está haciendo? Se están cargando verdaderos terrados, haciendo una construcción extraordinaria encima. Y luego después hay otro problema para recuperar los terrados, y es que los terrados son el techo de alguien. Y ese alguien, cuando tú les cuentas que vas a montar arriba no sé qué, dice, ojo, que es mi terrado. Y entonces, o sea, que es mi techo. Y entonces ahí ya la tenemos piciada. Y yo quería contaros una anécdota, porque cuando has dicho lo del miedo, hay una cosa que me ha venido a la mente. Yo trabajaba en Telefónica, en redes, y una de las veces, danzando por los terrados, tirando cable, al asomarnos vimos en un terrado pues a 7 o 8 señoritas, muy ligeritas de ropa, y bueno, sin ropa. Y entonces una de ellas nos ve y susto terrible, todas se empiezan a tapar hasta que una dice, no, son los de Telefónica. Y no pasó nada, se vuelven a poner como estaban y venga la risa. Es decir, que por un lado sí que es cierto que había cierto temor a la gente que había por los terrados, y por otro lado también había confianza en que la gente que estaba en los terrados pues es que no subía en plan agresivo, sino que como mucho era un mirón, ¿eh? O sea que era la anécdota que quería contar. Y poner el problema primero, la comercialización, es que todo, yo lo relaciono todo con el individualismo que nos están generando, ¿no? Por un lado es el problema económico y por otro lado es el problema de propiedad. Es mi techo, en mi techo no me vais a montar nada, porque si os lo cargáis, el que va a sufrir las consecuencias soy yo, ¿no? Entonces, pues solamente quería hacer esa reflexión. Hola, bona tarda, em sentiu bé? Doncs pensant en anècdotes personals relacionades amb terrats i una mica el que estem parlant, jo vaig treballar fa anys a la Pedrera, a la Casa Milà, i crec que potser estarem d'acord que és un dels terrats més icònics de Barcelona, i com encara ara pensar que el Gaudí a la Pedrera es construeix del 1906 al 1912, s'acaba el 1912, i pensar com un dels espais més espectaculars i més excèntrics i més bojos de la Casa Milà és les golfes, i el terrat, és a dir, espais que eren pel servei, per les minyones, per les criades que treballaven als pisos burgesos, les golfes, per evitar precisament això, que el terrat sigui el sostre d'algú, les golfes, tota la planta de la Pedrera és una cambra d'aire per evitar que la calor o el fred passi a l'últim pis. Igualment les golfes era tot un espai amb el safareig per rentar la roba. Eren famílies burgeses, per tant les minyones anaven allà a rentar la roba, i llavors al terrat es tenien els llençols i la bugada, no? Clar,
trobo que té molta gràcia pensar que un dels espais més, encara avui en dia, més de 100 anys després, més bojos de Barcelona, fos realment un espai pràctic, no? I de fet, els guerrers o les figures que hi ha al Terrat de la Pedrera no deixen de ser les xemeneies reals dels pisos o les caixes d'escala de les diferents escales que van al terrat, no? Llavors, avui en dia en aquest terrat s'hi fan pel·lícules o s'hi fan desfilades de la 080 de moda, però fins fa res, de fet hi ha unes fotos de la Colita dels anys 70 molt interessants que veus els pisos, que encara als anys 70, encara queden 3 o 4 famílies, quan la gent vivia allà a la Pedrera es tenia els llençols al terrat, no? Allà entre aquesta cosa que és patrimoni de la UNESCO i tot això. De fet hi ha una pel·lícula de l'Antonioni de l'any 70 o així, no? L'Aventura, que veus la Pedrera com estava bruta, supernegra, com una cosa molt deixada, no? Perquè no es va revaloritzar fins als anys 90. I llavors jo quan hi vaig treballar ara fa uns anys era graciós perquè jo hi treballava de nit, amb grups petits, una visita, clar, molt exclusiva, diguéssim, però també durant el dia hi havia molts grups, no sé per què, però de turistes xinesos, parelles de turistes xinesos que venien vestits de boda, el nuvi i la núvia, i es feien les fotos de boda al Terrat de la Pedrera, i llavors també, no sé, clar, de tot, no? Eventos de tota mena, perquè la Pedrera i la Fundació de la Pedrera bàsicament viu de vendre entrades, no? No sé. Trobo que pensem a més que el Gaudí, ja tornant amb el Gaudí, acabo, però com que abans al Palau Güell o a la Casa Batlló, que els espais més fascinants que eren al terrat, que estaven pensats pel servei, trobo que dona una justa mesura també de la visió tan social que tenia el Gaudí, a part de fer habitatges, pisos que avui en dia encara tenen uns estàndards que no complim de ben il·luminats, il·luminació natural, ben ventilats, espais de servei grans, vull dir, això. I he de dir que un dia vaig fer una visita així com molt exclusiva al senyor de Pixar, el senyor John Lasseter, que va fer com 10 milions de fotos, i jo sempre pensava un dia o altre farà una pel·li inspirada en Gaudí o el modernisme i sortiran els guerrers i tot això, perquè de fet es diu que els guerrers, els Starship Troopers de Star Wars estan inspirats en els guerrers de la Pedrera, i ja callo. En els guerrers, a les xemeneies. L'Isaías ho està fent molt bé, Em sembla que el contractarem a cada xerrada que fem. És com live subtitles. Hello, my name is Sarah. I am from Saudi Arabia. Thank you again so much for translating. I will try to keep it short. I have a very long relationship with the roof. Not because it's a famous place to be there, it's the opposite. It's so hot there, no one goes to the roof. That's why I like it. No one goes there ever, so it was my secret place for so long. It was the place where I go smoke up and my parents don't know, or like the place I go, like it's my secret spot. Up till the pandemic happened and everything changed. Everyone appreciated rooftops more than ever. It was the only outlet to see the sun and the only place where you feel like you went outside the house. So everyone celebrated that, barbecues, food, everything, as if it just got created on top of the house. So everyone now loves rooftops, and I don't have a secret place. Jo volia acabar... Ai, perdona. No, tranquil·la. Perdona. Que volia acabar fent un apunt amb el que ha comentat l'Oriol, que és interessant com els terrats, a més d'estar associats històricament a les classes treballadores, també estaven associats molt a les dones. I que en contraposició amb el que s'ha explicat, crec que és cru, no? Com uns espais
tan ocupats per dones poden donar actes tan durs i res, simplement que també que crec que és un espai que a reivindicar com a ús social i de gènere. I ja està. I ara sí que ho veig. Hola. Hola, ¿se siente? Sí. Bueno, yo soy italiana y vengo de una ciudad donde en invierno hace bastante frío, por lo tanto ahí todo el paisaje urbano son de techos de 2 aguas con tablas de ladrillos, es decir que no... Yo cuando vine aquí viví primero en Granada, donde ya descubrí los terrados, y también cuando vine aquí para mí fue como un paisaje maravilloso y también todo lo que se contaba de esta vida comunitaria del terrado. Y lo que quería, la cosa que siempre he reflexionado es que estas realidades de relaciones en vertical, que son estos pisos, porque también muchas otras realidades urbanas donde no existen los terrados también se desarrollan de manera mucho más horizontal, entonces permiten que aquellas relaciones que se suelen dar en realidades donde las casas están más separadas, donde hay espacios públicos, donde no hay un uso muy definido y la gente se puede apropiar, en un piso no pasa, no hay relaciones horizontales, a menos que justo no te conozcas con la de enfrente, ¿no? Por lo tanto, el terrado también tiene esta característica. Y en la pandemia, una de las cosas que más clara ha sido es que la gente necesitaba encontrarse, pero es que además muchas de las casas ya no son como cuando las construyeron. Han sido parcelizadas tanto que el terrado ya no es solo el lugar donde se puede colgar la ropa, sino es que donde vas a respirar, porque hay pisos que son de metros cuadrados tan mínimo que es un espacio de salud. Es una salud comunitaria porque puedes encontrarte con alguien, no vivir en tu aislamiento, como decía bien el señor, este aislamiento, lo que un poco la sociedad nos pone y también nosotros con nuestros medios de comunicación. Entonces el terrado, para mí, para contestar a una de las preguntas, que era qué uso, qué necesidad, es como abrirlo. Da igual el uso, es que abrirlo, por favor. Yo vivía en un piso guapísimo en Carrera Ciutat, de estos pisos súper antiguos, y he vivido ahí un año y por 9 meses todo el mundo podía subir al tejado, era fantástico, con mucho respeto, porque había la caseta del conserje. Y de un día para otro ya no se podía subir. Y nadie supo por qué. Probablemente es un tema de propiedad. Pero contaron, como muchas veces se cuenta, que era un problema que no era seguro, ¿no? Que era estable, que no es para nada verdad. Y ahí, claro, hay algo que si el terrado acaba siendo una metáfora, la pregunta es, ¿por qué cada lugar donde la gente puede gozar acaban siendo lugares donde ya no puedes acceder, ¿no? ¿Por qué hay esta...? No sé exactamente el motivo de este terrado en especial, pero me da la sensación que todos aquellos lugares donde la gente puede hacer lo que quiera, en el respeto, ¿no? del civismo, pero acaban siendo cada vez más o de pago o de... Entonces yo creo que también abrir los terrados es un manifiesto de ayudar a esta ciudad a respirar por diferentes motivos, y la pandemia esto lo ha puesto en evidencia como nunca antes. Bueno, yo soy de México y para dar contraste, por ejemplo, como la ciudad suele ser más horizontal porque hay temblores, entonces los edificios no son tan altos. Entonces los terrados, si digo azoteas, es un terrado. Entonces, lo que ocurre es que sí son ciudades más horizontales, donde lo que se hace es la lavandería, se hace el lavado de ropa y se extiende la ropa, pero normalmente como a veces son labores que hacían o las mujeres o los niños o los adolescentes o tal, era la oportunidad de salirse un poco de la vigilancia paterna, y entonces era donde se hacían los noviazgos, donde se hacían las amistades y donde la gente se tomaba las bebidas secretas, ¿no? Entonces ahí es
Tengo anécdotas, mi madre y mi padre se conocieron en la azotea lavando ropa. La broma es que mi padre se enamoró de los calzones limpísimos de mi madre, ¿no? Esa es la broma. Pero digamos que la familia de mi padre y mi madre socializaron mucho. Hay anécdotas de los hermanos de mi padre emborracharon a los hermanos de mi madre y cosas por el estilo, y todo ocurría en el techo. Y una cosa que es muy típica es el sonido de las madres gritándole a los hijos que se bajen del techo, de la azotea. Y entonces, en la actualidad ya, gracias a los avances de la arquitectura, ya hay edificios más altos, donde sí hay roof, o sea, no les decimos azoteas ni techos, ahora les decimos roof garden, que tienen esta vigilancia, que también son espacios donde tienes que pedir tienes que pedir autorización, tienes que pagar una cuota de limpieza para poder subir con tu silla, tomarte algo y evidentemente le tienes que pedir autorización al jefe de la asamblea. Entonces, hasta ahora que están conversando, sí recuerdo que este tipo de socialización es más, se parece más al que se hace en los patios o en los jardines en México que en las azoteas, ¿no? Entonces, nada más era esa comparació. Jo volia compartir que hem parlat mínimament sobre la resignació que se li dona al concepte de terrat i sobre el nou significat de llibertat que ha tingut durant el context de la pandèmia per molta gent, no? Això m'ha fet pensar en una anècdota. A mi el confinament més dur em va agafar fora de Barcelona, em va agafar amb els meus pares i amb la meva àvia. Jo soc de Sabadell, de la perifèria de Sabadell, i recordo que per la meva àvia el Terrat, quan jo era petit, no era un espai de llibertat, era el contrari. Era un espai d'obligació i gairebé una presó de pujar, córrer amb tota la roba i jo fer-li la guitza perquè jo no volia baixar d'aquell espai que per mi era meravellós, que estava en un 5è pis, que veia tot a Sabadell, i ella cridant-me, no? I era com, tinc molta feina perquè treballava en aquell moment i havia d'estendre la roba a l'hora, pujar, era aquell circuit, no? Ara, 30 anys després, amb la pandèmia, sí que va agafar un nou significat, no? La meva àvia han passat 30 anys, s'ha fet més gran, ja no puja la roba, ara té una sisí, l'espai li permet tenir la sisí, però en aquell moment no sabem ben bé per què, que era aquella mania, suposo, de la seva Andalusia natal, que li feia pujar al terrat perquè la roba tingués olor a sol. Ara ja no ho fa, li és igual que la roba no tingui olor a sol, però sí que durant la pandèmia i degut al seu pas del temps, ella havia de caminar i el terrat era l'únic espai on podíem pujar a caminar, el confinament dur. Llavors jo era l'encarregat de cada dia a les 4 de la tarda pujar a fer un passeig i deambulàvem només pel terrat perquè era l'únic espai segur, no? Això m'ha fet pensar, durant la tarda d'avui, que des de que han tornat, des del confinament dur ha deixat de ser tan dur i ja podem tornar a la feina, agafar metro, trens i a treballar, no he tornat a pujar al terrat amb ella a caminar. I crec que hauria de tornar una mica, m'ha fet reflexionar. Només ho volia compartir. If no one's gonna talk, I hope you don't mind. I'm gonna keep telling more stories because I have more. But for instance, I think my first memory with the rooftops happened to be when I was waiting for the food to be served at the canteen in my school, which was a public school. So our monitors, the one in charge to look after us, they would bring us to the rooftops of our schools, and I think it's a very it's a very special memory for me because I remember that most children from my class wanted to be on the rooftop, like to play in the rooftop. We would be able to do normal activities that could be done in the ground, like for instance running, jumping, or like just sitting in the ground and like telling stories, or like I don't know, playing with each other. So I remember that I don't remember the person, but like there was a concern regarding how these spaces were being progressively abandoned, and to that I would like to say that maybe it's because
we don't know for certain who or what is the force that is doing all of this, but I think if we were given more chances, more opportunities to spend time on rooftops, we would be able to create more innovative and new ways in that could be used. We could we could rekindle some bonds like previous generations, or give a new use to the rooftops. For instance, when I heard that Coincidencias had this organized performances, concerts, and like other cultural events at rooftops, I was very surprised by this initiative. And from reading about this, I started to think what other uses we could do, give to rooftops. Answer the question that was in the screen before, like how do you see rooftops in 5, 10, 15, or 20 years time? I still don't have my answer, to be honest. But I think that if we push more a bit, like if we push more other people, so they could give, so we could make accessible the rooftops and let people use it the way they see it fit. I think we could revive the rooftops. On short term, for instance, I have thought that, for instance, opening the rooftops, promoting activities in the rooftops, and reminding that they were also open spaces and spaces in which they could also meet people and forge bonds. I think that retrieving these social functions and other functions, we could introduce the new generation. We could introduce the new generations to the different uses of the rooftops, and on the long term, we could also start thinking on big scale, like organizing rooftop festivals, or I don't know, making let's say setting up a mini museum in rooftops, because there are so many options. There are a lot of things that we haven't explored yet, and that could be, and the rooftop gives us those spaces. So I think the rooftop is a space with a lot of potential, but like due to this perception of inaccessibility, an openness, we are not able to think of other ways in which we could give this space a new meaning, a new symbolism, and new uses. Se'm sent? Ara sí? Volia compartir amb vosaltres la meva experiència amb els terrats. Escoltant totes aquestes experiències de primera mà m'ha fet recordar coses que de vegades potser feia anys que no hi pensava. De petita a la meva escala no hi havia terrat, però sí que anàvem a estendre la roba amb un terrat del davant de casa que ens deixaven. I sí que era un espai de llibertat, on anar a estendre la roba, jugar amb el gos, etc. Perdre't, diguem. Però les meves millors experiències en terrats no són d'aquesta època ni d'aquest terrat, sinó de terrats d'amics meus de la zona de Gràcia i de revetlles de Sant Joan. O sigui, aquests terrats per Sant Joan es buidaven de roba, s'aprofitava els fils d'estendre per penjar-hi llumanetes i paperets i s'organitzava una bona revetlla. És a dir, allà es ballava, es menjava coca, es bevia, es passava molt bé, també es lligava. Nosaltres ho dèiem així. I això va durar, això us estic parlant de finals dels 60, començament dels 70. Després jo ja no tinc més experiències al respecte i sé que aquests terrats s'han anat tancant i jo crec que sé per què. I té relació amb temes de manteniment i molèsties dels veïns. I també, diria jo, amb el canvi tant econòmic com social i d'estil de vida. Vull dir, la gent vam començar a ser molt més individualistes, anar cadascú pel seu cantó, com que ja no es pujava a estendre la roba
Ja a ningú li importava allò, no es feia el manteniment i els veïns de sota sempre tenien problemes. I això jo ho he viscut directament, perquè l'única vegada que he viscut en una casa que tenia un terrat, jo vivia a l'àtic i el terrat estava a sobre de casa meva. Tot i que era un mini terrat, era 3 metres per 3 metres, donava problemes de goteres. O sigui, humitats, taques, un desastre. Nosaltres no teníem la clau. Tot i ser els que vivíem a sota, no teníem la clau. La vam haver de demanar per poder pintar amb silicona perquè deixés de baixar-nos la humitat. I estàvem encantats de la vida que ningú pugés, perquè no ens espatllés a l'arreglo que nosaltres havíem fet. Més tard, a tots els llocs on hem viscut, que eren edificis més nous, no hi havia terrat. Jo crec que difícilment trobarem a Barcelona i als voltants, nosaltres ja no vivim a Barcelona, edificis que es construeixin i s'hi faci un terrat. Per què no? Perquè està pensat d'una altra manera, per aprofitar i vendre fins a l'últim centímetre quadrat, i si hi ha zones comunitàries, que n'hi ha, estan a baix, al mig, piscina, etc. Possiblement, des de cert punt de vista, sigui més pràctic. També parlo dels nens, que els pots tenir allà i mirar-los des de dalt i no els perds de vista, diguem. Però jo crec que el que queda a Barcelona, ara que estem parlant de Barcelona, amb edificis ja d'una certa època, amb terrats grans i aprofitables, és una pena que no s'aprofiti. El que passa és que s'ha de trobar la manera d'utilitzar-los fent el manteniment i no molestant els veïns, perquè si no, aleshores serà impossible. Diguem, si no es troba aquest equilibri entre un ús social i un manteniment que no incomodi a ningú, tot aquest patrimoni es perdrà. Jo estic aquí perquè he anat a diversos espectacles de terrats de cultura, m'encanten, m'apunto. Els 2 últims a Lluïsos, meravellosos, i llavors és una llàstima que això no pugui proliferar i florir. D'acord? Hola, yo vengo de Italia y quiero volver un poco atrás porque había algunas cosas que creo que son interesantes, porque, por ejemplo, la chica italiana estaba hablando de por qué al final acabamos para no tener estos espacios de juego, de libertad. Y también mi amiga de Saudi Arabia, la guapísima, has dicho una cosa muy interesante, que necesitamos también de los espacios para el secreto, ¿no? Para lo oscuro. Entonces, ¿cómo necesitamos? El hombre, yo creo que como necesita espacio de luz, necesita también tener lugares donde hay una suspensión de la ley. Y estas comunidades, como las terrazas y otros tipos de comunidades, son comunidades muy interesantes porque hay como una suspensión voluntaria de la ley del Estado a favor de una ley interna, más de tribu, ¿vale? Que es mucho más fuerte. Lo que quiero decir es que ahora estamos también en la evolución de la sociedad. Por ejemplo, todo el tema de la legalización de droga y la regulamentación de la prostitución, que son cosas que, de un lado, nosotros percibimos claramente como una evolución, porque como nos permitimos algo, pero mi miedo es dónde termina, entonces, dónde se va esta necesidad que el hombre tiene también de oscuridad. Porque el miedo es que si todo está permitido de una manera pero capitalística, porque al final tenemos que comprar el derecho de emborracharnos, de follar, de drogarnos, de hacer todas las cosas que necesitamos, así como necesitamos la luz. El miedo es dónde llega toda esta oscuridad,
permanece entre nosotros mismos y qué pasa, qué va a pasar si todo está regulamentado y al final comprado para ser consumido abajo de la ley oficial. Y no sé, pregunto. Bueno, perdó, la taula s'acaba quan s'acaba i crec que ens han deixat unes quantes preguntes que ens podem emportar cap a casa. So the table ends the way it ends, and it leaves us with certain questions. Again, there are no answers, there are only questions, and we can take those questions home and we can actually develop them and think about them outside. Moltes gràcies a tothom per venir. Thank you so much everyone for coming. Si us ha agradat l'experiència, d'aquí 2 dies, és a dir, el dia 8, farem una altra sessió d'aquesta taula a l'Hospitalet, amb la col·laboració de l'Ajuntament de l'Hospitalet, a la Bòbila. I en aquest cas la farem mirant cap al futur. És a dir, que les preguntes que pensarem és de cara a quins són els terrats del futur. Ja no mirarem tant cap enrere, sinó que mirarem cap endavant. Si us interessa, sisplau, apunteu-vos que queden places i comenteu també si us ha interessat l'experiència amb amics, amigues, amiguis i sisplau que tothom vingui. Res més, moltes gràcies al Teatre Lliure, com sempre, per haver desenvolupat aquesta iniciativa meravellosa que ens ha donat moments realment memorables. Moltes gràcies també a tot l'equip de Coincidències, crec que és una col·laboració molt bonica. I res, ens veiem als terrats, see you in the rooftops, and thank you everybody for coming.